pasa? Dai, no. Vale. Hola, Cardona. Esperad. Vale. Cardo. Un brindis per Cardona. Cardona, feliç any nou. Molts anys més pronte, que trobem a faltar. Perdona. Tío. De puta, que estás a casa, que us sabem tot, que ja està perdent això, però bueno, bon any, Cardona, bon any. Molt feliç any nou i que ens passi molt bé i que ens passi molt bé el Nadal. Feliç any nou. Que te chupa una negra, gitano! La novia de Jordi. Bueno, aquí tenim a presentar una persona que encara ni me l'han presentat a nosaltres, però bueno. Però ja me coneixes. Vale. No, està tocat. Se casa. Se caso. Y estic d'acord amb Víctor, que te la chupa una negra. Sí, jo crec que està d'acord, que aquí...